El projecte de gasificació de Menorca serà modificat per prioritzar la seva arribada a Maó i Ciutadella i als polígons industrials. Segons el vicepresident Juan Pedro Illanes, el motiu del retard de l'obra, aprovada durant el mandat del PP, no té res a veure amb motius ideològics, tal com han defensat els populars al Parlament. Segons Illanes, els problemes per complir amb el calendari es deuen a dificultats administratives per obtenir els permisos per al soterrament de 500 quilòmetres de canalitzacions. El boicotatge en al·legacions des del Consell de Menorca i fins i tot Unidas Podemos ha demanat la seva paralització. 4 anys perduts, senyor conseller. Queremos centralizar los esfuerzos para gasificar las grandes ciudades, ciudades de la Mahón esencialmente, y además los polígonos. Pero teniendo en cuenta dos cosas muy importantes. Primero, la estrategia 2030 en Menorca, que apuesta claramente por las renovables, y en segundo lugar, el horizonte que tenemos en el año 2050, en donde tienen que estar eliminados todos los combustibles fósiles.